Benvolgudes. Primer de tot, voldria agrair als organitzadors de l'acte i d'aquest cicle que ens hagin convidat i la bona feina estenogràfica i de sala que heu realitzat per tal que avui una persona com jo es pugui dirigir a tots vosaltres. Com tots sabeu, el proper dia 25 de maig tots nosaltres estem cridats a escollir els 751 diputats que conformaran el nou Parlament Europeu en unes eleccions que sense cap mena de dubte marcaran el futur d'Europa i de la nostra societat, i més considerant que el Parlament Europeu és l'únic... Se'm sent bé? Sí, oi? És l'únic òrgan de la Unió Europea elegit democràticament per la ciutadania i una de les assemblees democràtiques més importants del món. Volem incorporar a la nostra consciència col·lectiva la idea que som Europa i que volem una Europa social i econòmicament reactivada. Serà la primera vegada, i això és un fet diferencial important, que el president de la Comissió Europea, del govern de la Unió, serà proposat tenint els resultats de les eleccions al Parlament Europeu, però sobretot serà votat pel Parlament Europeu. Es posarà fi a un dels principals dèficits democràtics de la Unió Europea, una organització política que sovint és vista com una entitat abstracta, burocràtica i allunyada dels problemes de la gent. Aquesta elecció per part del Parlament Europeu, de forma directa, del president de la Comissió Europea, del govern de la Unió Europea, estem posant fi a aquest dèficit de legitimitat democràtica que tenia la principal institució executiva de la Unió Europea. És hora, per tant, de demostrar a tots els ciutadans d'Europa que el Parlament Europeu juga un paper important en les nostres vides. Un 80% aproximadament de les lleis que aproven al Congrés dels Diputats, al Parlament de Catalunya, prop d'un 80% d'aquestes lleis tenen el seu origen en normativa per tant, en normativa que primer ha passat pel Parlament Europeu. No això, per posar un parell d'exemples, la qualitat de l'aigua que surt de l'aixeta o la tarifa del telèfon que haurem de pagar o que hem de pagar per utilitzar el mòbil quan anem de vacances a Londres o a Viena o a París, venen marcats per la legislació aprovada pel Parlament Europeu. Per tant, és important recordar que el vot a les eleccions europees és una oportunitat que tenim tots els ciutadans europeus d'influir en la composició d'aquest Parlament i en les decisions que prengui aquest Parlament durant els propers 5 anys. Sense cap mena de dubte ens trobem davant d'unes eleccions, per tant, transcendentals per a Europa, però també transcendentals per a Catalunya. Així ho hem entès des de Convergència i Unió, i és aquest l'esperit que ha omplert els 20 punts del manifest electoral que vam presentar i vam aprovar el passat 11 d'abril. Defensem quina Europa volem, però també expliquem què volem d'Europa. Volem tornar als orígens fundacionals. Els pares fundadors de la Unió Europea van imaginar una Europa socialment més justa, amb un model econòmic basat en l'economia social de mercat i un ple respecte per les nacions presents al continent. És per això que creiem en la formació continuada i en el treball com a eina de realització personal, els beneficis dels quals han de tenir un retorn en la pròpia societat. La lluita contra la precarització del mercat laboral serà un dels eixos principals contra els que lluitarem des del Parlament Europeu, perquè entenem que el plus, allò que podem aportar des de Catalunya i des de la Unió Europea, és una economia de valor afegit. Recordem que Catalunya representa aproximadament el 0,1% de la població mundial i, en canvi, aportem l'1% de la producció científica mundial. És evident que no podem ni volem ser econòmicament competitius en altres aspectes respecte als països que anomenem emergents, malgrat ser els que més creixen econòmicament a nivell mundial. Però sí que volem i sí que podem aportar un nivell de qualitat a la nostra economia que ens faci ser clarament competitius a nivell mundial. En aquests 20 punts, Convergència i Unió hem volgut incidir en les eines necessàries a posar a l'abast per tal d'activar la recuperació econòmica i tornar a l'Europa de les persones, a l'Europa de fet creadora del que tots coneixem com a estat del benestar. Tot i la crisi econòmica que encara estem patint i les greus conseqüències socials que s'han derivat d'aquesta, no hem d'oblidar que la Unió Europea no n'ha estat la causa, tot el contrari, ja que sense la nostra pertinença a la Unió Europea, sense la fortalesa de l'euro, l'economia i la societat catalana segurament haurien patit conseqüències molt més greus.
Per tant, en aquestes eleccions hem de demostrar el nostre europeisme i fer front als partits polítics euroscèptics i de caire populista que estan intentant aprofitar la crisi econòmica i les seves conseqüències per fer creure als ciutadans que la culpa de tots els problemes és d'Europa. No només els partits euroscèptics, també jo crec que un petit exercici d'autocrítica l'hem de fer tots. Durant molts anys, tots els nivells d'administració, tant a l'estat espanyol com a la resta d'estats, però centrant-nos en on vivim, tots els nivells d'administració, com venien diners de Brussel·les per fer infraestructures que valien la pena i que era bonic lluir-les, procuràvem amagar o dissimular que els diners havien vingut d'un altre lloc, però en canvi quan venien mesures i quan venien indicacions que calia prendre, que eren un xic més incòmodes d'explicar, doncs ens hem afanyat tots a deixar ben clar que no era una decisió pròpia, sinó que venia imposada des de fins i tot les que no han estat i no eren estrictament impulsades per Brussel·les. Tots hem sentit parlar de la troica i en seguirem sentint parlar perquè alguns partits volen utilitzar, segurament legítimament, aquestes eleccions com un plebiscit per l'actuació de la troica i les mesures d'austeritat proposades. Cal recordar que la troica és un ens format pel Consell Europeu, format pels caps de govern dels estats membres, pel president de la Comissió Europea, que fins ara no estava vinculat a una elecció directa dels ciutadans europeus, com us explicava, i del Fons Monetari Internacional. Per tant, no és estrictament Brussel·les la culpable de les mesures d'austeritat, sinó els caps de govern dels estats membres. Ho va ser el PSOE de Rodríguez Zapatero amb el suport d'Izquierda Unida, ho és el Partit Popular d'en Rajoy. Ara no val escudar-se en passar la pilota cap a Brussel·les i esperar que no hi hagi cap desgast pel propi govern. El mateix govern de la Generalitat, de Convergència i Unió, s'ha vist obligat a aplicar mesures d'austeritat, no ens n'amaguem, per assolir un dèficit injust marcat per Madrid, pel ministre Montoro i no pas per la senyora Merkel o pel senyor Olli Rehn, comissari d'Afers Econòmics, que sí que flexibilitzen aquest objectiu per l'Estat, aquest objectiu de dèficit per l'Estat espanyol, però en canvi l'Estat espanyol aquesta flexibilització no la distribueix de forma equitativa i justa. Cal dir-ho i cal explicar-ho, perquè el millor que cal, el principal bastió d'una democràcia forta, sempre hem cregut que és un electorat ben informat i exigent. Un altre exemple que avui explicava en Ramon Tremosa a la presentació de la imatge de campanya, l'IVA, en els menjadors socials que el senyor va voler imposar. Finalment, a través d'una pregunta parlamentària d'en Ramon Tremosa a la Comissió Europea, va fer veure a la Comissió Europea que a Espanya s'havien passat de la ratlla en l'augment d'IVA i el ministre Montoro que fer marxa enrere. Per tant, donem a cadascú el que és seu. El mateix govern de la Generalitat és cert que hem hagut d'aplicar aquestes mesures d'austeritat, però ha estat per pura necessitat, no pas com una opció. És evident que aquestes mesures han tingut un gran impacte en la societat i per això volem treballar perquè la revisió del marc financer plurianual, la Unió Europea fa pressupostos llargs de 7 anys, per perspectives financeres a 7 anys, les últimes van trigar gairebé 11 mesos a aprovar-se més del que estava previst i tot era per si es posava o no es posava un mecanisme d'avaluació a mig període, en el sentit de no podem, enmig d'una crisi econòmica, aprovar unes perspectives financeres per 7 anys, quan tots sabien que en el decurs d'aquests 7 anys les circumstàncies segurament seran diferents a les del 2012-2013, que és quan s'estava produint el debat. Per tant, des del Parlament Europeu, aquesta propera legislatura, haurem d'aplicar aquest mecanisme, aquest, com li diuen, període d'avaluació a meitat de mandat, a meitat del període del marc financer plurianual, per analitzar en quines estem i incorporar mesures de reactivació de l'economia que ens donin eines per combatre els dos flancs més castigats per la crisi al nostre judici, que és l'atur i l'atur de llarga durada de persones de 45 i 50 anys. Som plenament conscients també que seran les petites i mitjanes empreses i els autònoms els que ens trauran de l'actual situació que patim i que podran crear llocs de treball, i per això hem inclòs en el programa accions per ajudar a la reactivació del crèdit, la reducció de la burocràcia per facilitar els tràmits
perquè sigui més fàcil crear una empresa i perquè sigui més fàcil procedir a la contractació de personal. És cert que tenim algunes, molt tímides, senyals de recuperació econòmica, però és el nostre criteri soltar una mica la intel·ligència de la ciutadania, parlar de recuperació quan es té un 51% d'atur juvenil i un 26% d'atur. Estem posant les bases, però cal que puguem construir una Europa que superi l'estat del benestar i desenvolupi la societat del benestar, una Europa social, com deia, i econòmicament reactivada. Per fer-ho, a Catalunya tenim una gran carta per jugar. Comptem amb una posició geoestratègica privilegiada que ens ha de dur a ser la porta d'Europa a la Mediterrània. L'altre dia ho deia a la presentació d'en Ramon Tremosa en el nostre Consell Nacional. Un ve d'un partit que té molts anys d'història, més de 80, un dels seus principals líders, el senyor Coll a l'entorn, sempre es distingia per una reflexió que hi feia, que el dir i el fer havien d'anar compassats, un no podia dir sense fer, per tant el dir i el fer havien d'anar compassats, i jo deia l'altre dia que en Ramon Tremosa es va presentar l'any 2009 dient que aconseguiria fixar el dibuix del corredor mediterrani per on nosaltres creiem que era bo per Catalunya, que és per on ha quedat fixat. De fet, els romans ja s'ho havien inventat, no és cap invent d'en Ramon Tremosa, però hi havia algunes banyes entossodides en què aquest corredor havia de passar pel mig del Pirineu. En Ramon Tremosa es va presentar el 2009 dient, escolteu, objectiu número 1, que quedi ben dibuixat i amb un rotulador d'aquells que no se'n va al corredor mediterrani pel Mediterrani, i a més que quedi esborrat el corredor a través del Pirineu. Doncs tal dit, tal fet. Ara el que cal és prioritzar que això que ja està dibuixat, que ja està planificat i perfectament definit, doncs el que cal allà és perquè es compleixi, perquè es construeixi aquest corredor ferroviari del Mediterrani, així com treballar per una gestió propera dels aeroports per internacionalitzar la nostra economia, dues de les grans prioritats en matèria d'infraestructures, però també d'economia de la propera legislatura. Igualment impulsarem això treballant, i aquí tenim un diputat a Madrid que hi estan treballant intensament, i em consta a més que la Comissió Europea ho té sobre la taula, però haurem de fer un treball semblant al que s'ha fet amb el corredor mediterrani, la construcció d'una cosa que es diu MidCat, que per dir-ho ràpid vindria a ser el corredor mediterrani però pel gas i el petroli. No se us escapa que en el context actual de l'Europa de l'Est seria molt important poder disposar ja d'aquesta infraestructura, perquè en part els dèficits d'actuació de la Unió Europea en relació a tot el conflicte d'Ucraïna i Crimea té molt a veure aquest dèficit d'actuació no amb la clàssica lentitud en la presa de decisions en política exterior, com en què ben bé un percentatge molt del gas i el petroli que es rep a Europa ve de Rússia a través d'Ucraïna, i per tant, difícilment, mentre tot va ser un moviment popular a Ucraïna a favor de la Unió Europea, doncs la Unió Europea, els països de la Unió Europea ho van veure amb molta empatia i van acompanyar el procés popular de la Maidan, però en el moment que Rússia ha entrat en joc, doncs també ha entrat en joc aquesta dependència energètica que gran part dels països europeus tenen del gas i el petroli que ve de Rússia. No és el cas d'Espanya, perquè Espanya sempre és diferent i en matèria energètica som gairebé una illa, però hem anat construint, segurament més per la força que per la voluntat, un sistema de provisió energètica molt diversificat. Un 50% ve del gas, però l'altre 50% ve amb gas liquat i amb regasificadores a tot l'estat espanyol es converteix en gas. Si avui tinguéssim aquest projecte pel que batallarem els propers 5 anys, ja avui s'estaria servint gas des de l'estat espanyol, passant per tot el que seria el corredor mediterrani, s'estaria servint gas a la resta d'Europa, i per tant l'actitud de la Unió Europea en relació al que està passant a Ucraïna podria ser molt més lliure i una Unió Europea molt més forta. Això és un altre dels elements que volem defensar des de Convergència i Unió al Parlament Europeu. Construir una Unió Europea amb polítiques comunes, perquè una Unió Europea amb polítiques comunes és una Unió Europea molt més lliure i molt més forta a l'hora de ser un actor al món. Avui som un actor econòmic, sempre es diu, però un nan polític. L'única forma, o una forma intel·ligent de començar a créixer políticament és desenvolupant polítiques comunes que potser no tenen res a veure amb la política exterior, però que en canvi donen la llibertat per poder actuar segons els teus principis, que són uns principis que són molt clars des del principi del procés d'integració europea. Volem, ho he reiterat, una Europa social reactivada, i en la mateixa línia volem una Europa més democràtica. Estem vivint
un canvi social, una crisi institucional que ha allunyat la ciutadania de la política, una major exigència de l'electorat per una major transparència i una millor gestió dels afers públics és un repte al que des d'Europa també hem de poder donar resposta. El vot no pot ser un xec en blanc mai, sinó que és un contracte, és un compromís entre representants i representats. I en aquesta línia, en les darreres eleccions, com us deia, a les darreres eleccions al Parlament de Catalunya, Convergència i Unió es va comprometre amb les ciutadanes i els ciutadans d'aquest país a realitzar una consulta per decidir conjuntament el nostre futur polític. En aquesta línia, òbviament, i si està treballant des del Govern de la Generalitat, però també des de les instàncies europees. Al Parlament Europeu volem anar a demanar que Europa escolti el clam de Catalunya per poder votar el proper 9 de novembre i en cas que l'estat espanyol es negui a tolerar aquesta votació, com tot sembla preveure, que les institucions europees que puguin donar-nos cobertura. Per fer-ho amb suficient força, cal que votem i que votem en massa, que el dia 25 de maig provoquem un terratrèmol a les urnes, que tot tremoli una mica i que deixi la participació a les eleccions europees de l'any 2009, que va ser un 37%, 7 punts per sota de la mitjana espanyola, per sota de la mitjana europea, doncs que deixi aquest 37% en una anècdota i que vegin a tota Europa que el clam per votar en aquest país és meridianament clar i que cada vegada que se'ns posa una urna al davant, doncs el poble català acudeix i compleix amb el seu deure democràtic. Fins ara els posicionaments d'Europa, és cert, han estat molt tebis i han volgut deixar-ho amb el procés català com un afer intern de l'estat espanyol, però val la pena destacar també que s'han esforçat molt en dir que el procés català era un afer intern de l'estat espanyol. No han pres massa postures ni a favor ni en contra del procés català. No us ha de costar gaire imaginar que a la Moncloa el que els hauria agradat no és que ho deixessin en un afer intern de l'estat espanyol, sinó que es prenguessin posicions molt més clares en contra del procés català, i això tampoc s'ha produït. Val la pena que ho tinguem present. És evident que els tractats diuen el que diuen, però com deia el darrer informe del Consell Assessor per la Transició Nacional, la resposta a la situació de l'encaix de Catalunya a la Unió Europea respondrà a criteris polítics i econòmics i, per tant, els tractats podran o haurien de poder-se adaptar. En el passat s'han adaptat. De fet, les mesures que es van prendre per tal de lluitar contra la crisi econòmica en els moments més delicats de la situació a nivell europeu no estaven contemplades als tractats, però es va donar una solució política a un problema concret en una situació determinada. Per tant, una Europa socialment, econòmicament, democràticament reactivada. És el compromís que destil·len els 20 punts, els 20 eixos programàtics de Convergència i Unió per la propera legislatura 2014-2019. Una Europa que escolti i empari, si cal, el dret a decidir que les catalanes i els catalans tenim sobre el nostre futur col·lectiu. Una Europa que estimuli el creixement econòmic i que lluiti contra una pobresa que està adoptant cada vegada més, malauradament, una cara més jove i més femenina. Que promogui la igualtat d'oportunitats entre homes i dones i la conciliació laboral a través de la unificació dels horaris laborals. Que reflexioni, normalitzi, impulsi i contempli positivament l'activitat productiva del sector de la gent gran, que cada cop és més nombrós i ho serà més. Una Europa que aposti per la innovació, pel creixement del coneixement científic i posi les bases per una societat del benestar fonamentada en l'economia d'alt valor afegit i reconegui aliada i un motor d'Europa en aquest sentit. Una Europa sostenible que lluiti per aconseguir un futur amb fonts d'energia neta que ens ajudin a no dependre energèticament de països tercers i, per tant, no ens faci respondre amb timidesa davant l'atac als valors democràtics que representa la Unió. Una Europa competitiva més transparent, més unida, més integrada i més reforçada, en què els estats vagin tenint un paper més reduït en benefici de la capacitat de decisió del Parlament Europeu i que faci de la Comissió Europea, del govern europeu, un veritable i clarament democràtic òrgan executiu de la Unió. No m'allargo més, perquè no sé si estic en els 10 minuts o me'ls he passat, però en tot cas jo crec que podrem seguir debatent i estic obert a qualsevol mena de preguntes que em pugui fer el Carles o qualsevol de vosaltres. No voldria acabar sense donar-vos les gràcies per l'atenció i sobretot animar-vos a participar el 25 de maig. És molt important que el 25 de maig, quan Europa posi el termòmetre
a Catalunya perquè ens posaran el termòmetre, perquè estan pendents de nosaltres, malgrat siguem un afer intern, estan pendents del que passa aquí, quan ens posin el termòmetre, doncs ens trobin amb febre. Estem excitats per poder votar, ens trobin amb febre, i en febre de voler votar i en febre de voler participar. Jo crec que si la participació el 25 de maig és alta, estarem posant una peça molt important per poder votar el 9 de novembre. Moltes gràcies. Parlava vostè que ens posaran el termòmetre. Tenint en compte que sortíem del 37% de participació, fins on ha de pujar aquest termòmetre perquè ens vegin amb ganes o que ens vegin ficats en el tema? Jo crec que hi ha dos elements. Un relatiu, és a dir, en relació al 37% fins on pugem, jo crec que ha de ser una pujada important, ha de ser una pujada important en relació també a les mitjanes europea i espanyola. Jo no m'atreviria a dir que ha de ser una participació, perquè això també és una decisió que ha de prendre Catalunya col·lectivament. Però sense arribar, tant de bo hi arribéssim, sense arribar al 70% del novembre de 2012, penseu que el 70% per escollir un govern és un percentatge de participació que en poques eleccions a la resta d'Europa trobes quan escullen els seus governs. I aquí Catalunya el mes de novembre del 2012 va votar un 70%. Sense voler arribar, tant de bo, sense arribar al 70%, jo crec que el 37% és una anomalia. No és normal que en aquest país voti el 37%. El normal és qualsevol elecció municipal, catalanes, espanyoles, és que estem entre el 55 i el 65. Això seria una participació normal. En el context de les europees, on sembla que tot va una mica a la baixa i que l'entusiasme és el que és, i que partim del 37%, jo crec que tenim un gran marge de creixement, tant en relació a això, al que vam fer el 2009, com en relació a la resta de països de la Unió. Continuem amb el termòmetre, després el traurem i parlem d'altres coses. La segona lectura d'aquest termòmetre després ha de ser cap a on han anat aquests vots. I vostè apel·lava a fer públic el sentiment o la voluntat del poble de Catalunya a poder decidir el seu futur. Un cop la primera lectura del termòmetre diu que realment la gent ha sortit més al carrer, la segona lectura també ha de ser inequívoca, o no hi ha d'haver marge d'error, o no pot haver-hi ambigüitats. Aquí sí que torna a ser la voluntat del poble. Si aquest poble i si el president sempre diu escolteu, volem fer una consulta per saber on som, doncs si hi ha una participació elevada, doncs sabrem on som. No se'ns escapa que des de Convergència i Unió el que volem no només és que hi hagi una gran participació, és que aquestes eleccions les volem guanyar, perquè si hi ha una persona que està encarnant o liderant aquest procés políticament des de les institucions, és el president Mas, i per tant, un bon resultat de Convergència i Unió reforça el procés. Un mal resultat de Convergència i Unió doncs no el reforça tant. Això també és una evidència, però el que és important és que hi hagi una gran participació. Jo estic convençut que si hi ha una gran participació tornarà a guanyar les eleccions. Convergència i Unió, vam acabar el cicle anterior guanyant l'Ajuntament de Barcelona, guanyant unes eleccions espanyoles a Catalunya que no s'havien guanyat mai, guanyant les eleccions al Parlament de Catalunya una vegada més, i començaríem el cicle nou, perquè no se'ns escapa tampoc que després venen unes eleccions municipals i unes eleccions espanyoles, abans hi haurà la consulta i en un moment determinat d'aquest període hi haurà un altre cop unes eleccions catalanes, doncs estaríem començant de nou el procés, el cicle, guanyant unes eleccions d'àmbit espanyol a Catalunya. Jo crec que és bo que això torni a passar, perquè havia passat alguna vegada, Convergència i Unió va guanyar les eleccions del 94 europees, però després no va tornar a guanyar unes eleccions d'àmbit espanyol fins al 2011, les eleccions espanyoles. Per tant, estaríem, diguem-ne, ja construint sobre pilars ferms l'hegemonia no de Convergència i Unió, que també, sinó del catalanisme polític a Catalunya en qualsevol mena d'eleccions. Hauríem acabat amb aquelles dualitats que unes eleccions les guanyava Convergència i Unió i les altres eleccions les guanyava el Partit Socialista, i semblàvem un poble que tenia comportaments electorals duals. Crec que hem d'anar, en el procés en el que estem és molt bo
que es percebi també des de la Unió Europea que hi ha un president que està liderant això, un president que, per altra banda, causa bona impressió sempre que es reuneix amb autoritats europees i que aquest president que causa bona impressió quan es reuneix amb ells, doncs realment està liderant aquest procés i té el suport de la ciutadania. Si ens situem en el dia després, vostè com a número 2 de la llista ha estat inequívoc el seu suport a la celebració de la consulta, però un cop arriba el dia després i cada partit polític acaba triant la seva ubicació dins del Parlament Europeu, Convergència i Unió viu d'una banda Convergència amb els liberals, Unió amb el Partit Popular Europeu. Com es viu, com s'explica aquesta posada en escena quan s'arriba al Parlament Europeu o com es poden continuar defensant el que s'explica aquests dies? Primer, amb tota naturalitat, perquè no és una cosa nova que s'esdevingui el 26 de maig per primera vegada, sinó que així ha sigut des que Convergència i Unió té presència al Parlament Europeu. Jo crec que és important dos elements de reflexió. Primer, Convergència i Unió Democràtica construeix una xarxa de contactes amb la democràcia cristiana europea des de l'any 48, en plena clandestinitat, amb totes les dificultats que això suposava. I, per tant, els dirigents de la Unió Democràtica, el senyor Coll a l'entorn als anys 48, als anys 50, en Gibert Quatrecases, eren persones que tenien un cert grau de comunicació amb Alemanya, amb Bèlgica, amb Holanda, amb França, amb la democràcia cristiana europea, que era, a més, la que estava començant a construir aquest projecte d'integració europea. La lògica de les coses fa que quan l'any 79 es produeixen les primeres eleccions al Parlament Europeu per sufragi universal, la democràcia cristiana europea decideix fundar el primer partit paneuropeu, que és el Partit Popular Europeu, i Unió Democràtica en forma part i és un partit fundador quan d'altres encara portaven el nom d'Aliança i no estaven ni tan sols a prop d'aquesta família política. Per tant, el lògic era l'any 86, quan els diputats espanyols i catalans van entrar al Parlament Europeu, que Unió Democràtica n'és el que era casa seva des de sempre, i el lògic és que Unió Democràtica segueixi formant part d'aquest grup, que és casa nostra, i que els principals postulats del qual a nosaltres ens fan sentir molt còmodes. El segon element de reflexió, més conjuntural si volem, si és bo que el procés català s'expliqui des del Partit dels Verds Europeus, que jo crec que és molt bo. Si és bo que s'expliqui des del grup liberal, que és molt bo, i a més, Convergència Democràtica ho fa en plena llibertat, perquè no té cap altre partit espanyol en aquell grup, i per tant ho explica amb molta comoditat, i és molt bo. I és molt bo pel país, i és molt bo pel procés. Si és bo, fins i tot, perquè és bo que el PSC tingui veus dintre del grup socialista europeu, home, jo crec que és bo que en el grup popular europeu, que és sempre o el primer o el segon grup del Parlament Europeu, hi hagi una veu que expliqui el procés català des d'una òptica catalana, i no li deixem que precisament en un dels dos grups claus de la cambra, l'altre és el grup socialista i el PSC té la postura que té, doncs jo crec que no fora bo pel país ni pel procés que en el grup popular europeu no hi hagués algú que pogués alçar el dit i pogués donar la nostra visió de les coses. Per tant, ho vivim amb molta naturalitat, perquè ja dic, no és nou. Aquesta forma de conviure la portem desenvolupant des de l'any 86 i ha anat bé. Doncs esperem que continuï anant. Esperem. Avui presentaven vostès la imatge de campanya, donaven el tret de sortida de la precampanya amb l'eslògan "Guanyem-nos Europa". Com es guanya aquesta confiança? Aquesta confiança el govern ho està fent, i jo fins ara, que era director general de Relacions Exteriors, doncs ho fèiem conjugant 4 verbs. Sempre explico que ens calia fer-nos sentir, fer-nos escoltar, fer-nos comprendre per poder generar complicitats. És evident que el poble català des del setembre del 2012 s'està fent sentir, fins i tot abans, però d'una forma substancial des del setembre del 2012. Des d'aleshores, a totes les taules dels ministeris d'Exteriors de la Unió Europea hi ha una carpeta que hi posa Catalunya. No jutgem què en pensen, però que la carpeta hi és, per tant, ens hem fet sentir. Des d'aleshores, des del govern hem percebut d'una forma molt clara un creixent interès per poder conèixer què estava passant, per poder ser rebuts pel president, perquè el president els hi pogués explicar a ambaixadors, a ministres que passaven per aquí aprofitant una fira, de mil formes diferents, però un creixent interès també dels mitjans de comunicació internacionals per poder escoltar de primera mà què és el que estava passant a Catalunya.
darrere d'aquest fer-nos sentir, fer-nos escoltar, immediatament ve l'intentar fer-nos comprendre, que no només ens escoltin i prenguin nota del que està passant, sinó que, a més, siguem capaços de que comprenguin les causes del que està passant. Això requereix, ha requerit i està requerint més temps, és lògic, però a poc hi ha diferents actors internacionals i diferents partits europeus que van percebent que les causes són més profundes del que podia semblar en un primer moment i que, certament, el fet de decidir o el fet de votar és quelcom que difícilment es pot negar amb una certa alegria quan hi ha totes aquestes causes que comencen a percebre. Per tant, comencem el procés de fer-nos comprendre, al final és el de generar les complicitats. Jo crec que aquí encara ens falta un xic, tenim algun exemple, però encara ens falta un xic per poder dir estem generant complicitats. Però estem fent els deures, jo crec que estem conjugant bé aquests quatre verbs. Dues preguntes més per part meva i obrim el torn. Llegint els 20 punts, abans parlava que el 80% de les lleis que es fan al Parlament de Catalunya venen inspirades o donen sortida a directius europees. Per exemple, en l'apartat d'infraestructures es parlava també de la gestió dels aeroports que deixi d'estar centralitzada i que es pugui obrir més al món local o més a la regió. Fins i tot això es pot arribar a aconseguir des d'Europa? Quines infraestructures són aquestes que consideren vitals pel país? Això es pot arribar a aconseguir, és el procés aquell de cessions constants de sobirania. Espanya té un sistema de gestió aeroportuària absolutament centralitzat i públic, no tots els estats ho tenen. No és tant perquè a vegades els matisos del llenguatge, quan te'n vas cap allà, són importants, no és tant el que la gestió dels aeroports sigui regionalitzada, sinó que deixem que el mercat funcioni, que no hi actuem d'una forma tan directa alterant el que seria el funcionament del mercat. Només així, només que ens deixessin treballar d'aquesta manera, que és un concepte molt europeu, això que el mercat funcioni amb un cert control, l'aeroport del Prat estaria disparat. Només que ens deixés. Si ja sense això l'estem fent créixer molt i el mes d'agost estàvem per davant de Barajas, vam acabar l'any pràcticament empatats sense aquests mecanismes, si ens deixessin que el mercat treballés, doncs tindríem molt d'avançat. I l'última. Fa unes setmanes vostè recomanava a la gent que quan ens arribés per aquestes eleccions la butlleta del cens electoral que no la tiressin. Ho recomanava sobretot, això té una seqüència. Vaig estar visitant el Casal Català de Berlín i com sempre que em trobava amb la meva anterior responsabilitat catalans a fora, jo vaig viure 6 anys a Brussel·les, d'aquests 6 anys vaig ser 3 anys president del Casal Català de Brussel·les. Ho he viscut, això del votar des de fora, és certament complex i en el moment que viu el país hi ha molts catalans que tenen gairebé un neguit per votar, no et dic les europees, però per votar en la consulta hi ha un xup-xup important. I tenen l'angúnia que si en unes eleccions formals organitzades per les estructures de l'Estat, com van ser les últimes catalanes, van tenir moltíssimes dificultats. Algunes per raons molt personals, també, no en fem de tot una muntanya, però d'altres sí, per una lentitud volguda de les estructures burocràtiques, doncs tenen una angúnia una consulta, imagina't, una consulta, si hem de votar per correu a través de les ambaixades, anem llestos, i per tant tenen una gran inquietud. Jo tornant de Berlín vaig pensar, home, tota aquesta gent que estan inscrits al cens de residents exteriors, per tant rebran tots una papereta conforme tenen dret a vot a les europees, que poden escollir, les europees poden escollir votar, en el seu cas, a Alemanya o votar a l'estat espanyol. Però si escollien votar a l'estat espanyol, rebran tota la documentació per votar i ho rebran amb normalitat. Vaig preguntar al Departament de Governació, escolta, aquest paper pot servir d'alguna cosa? I la resposta va ser, pot servir, no costa res, el fer-ne una fotocòpia i guardar-te-la, perquè és la prova que tu el mes de maig estaves al cens de residents a l'exterior i, per tant, com que encara la llei de consultes està en procés i encara no sabem de quina manera s'articularà la consulta, clar, jo ho vaig escriure en el blog amb totes les prevencions, perquè no
no és un fet cert que amb aquella targeta es podrà votar la consulta, però de fer la fotocòpia no costa res, guardar-la costa menys encara, i si després la llei posa que un dels elements per garantir que tens dret a participar a la consulta és haver estat al cens, doncs una forma pot ser que el consolat de torn ho certifiqui, però l'altra podria ser condicional a aquest paper que t'hauràs fotocopiat i te l'hauràs guardat. Ni més ni menys.